Bona tarda a tothom. És un plaer ser aquí, amb aquesta exposició, que jo entenc que obre portes de la mateixa manera que Rafael Patxot ho va fer amb el seu paper de mecenes. Hi ha un aspecte que ja ha remarcat el comissari Castellet, però que val la pena d'insistir, és que molt sovint els mecenes, en tenim pocs, però tot i així tenen aquesta generositat de finançar algun tipus de treball, sigui científic, sigui humanístic, sigui social, però fan només aquesta part, de manera que posen els diners, que ja és molt, i poca cosa més. Patxot era un científic en part frustrat perquè no va poder seguir la carrera de meteoròleg, d'astrònom, en part no, perquè va fer la feina d'empresari i era un home ric, que tenia moltes possibilitats. I per això segurament estic jo aquí. En Patxot mecenes va permetre que en una època dolentíssima per l'Institut, ja abans de la Guerra Civil, però sobretot durant l'època Xorca, en què l'Institut no existia oficialment, malgrat que els pocs membres que quedaven al país feien les seves reunions i intentaven publicar, doncs en aquesta època i en l'anterior va fer un gran servei a l'Institut, permetent que, creixant la màquina de fer recerca en molts àmbits molt diferents. Per això deia que aquestes portes entenc que es poden interpretar, jo no sé si els comissaris ho han pensat així, però a mi m'ha donat aquesta impressió, com obrir portes a camins diferents, ja sigui el del cançoner, ja sigui el de la Masia, ja sigui el de la meteorologia, l'Atles dels núvols, o molts altres, que després alguns han pogut seguir, altres potser s'han estroncat o han trigat molt en poder funcionar com caldria. Per un cantó, jo crec que homenatgem Patxot com mereix, però per un altre ens calen molts més Patxots i no sé si a casa nostra en tenim tants. De manera que, en aquest sentit, Patxot és un d'aquests típics prohoms americans que donen nom a universitats, nom i diners a universitats o centres de recerca, i a casa nostra això és més aviat l'excepció que no pas la norma. Un desig és que aquesta exposició, amb el seu ara i amb el seu recorregut, animi els Patxots en potència que tenim a casa nostra perquè puguin col·laborar en recolzar la recerca que fan les institucions, totes les del país i en concret l'Institut, naturalment. Jo crec que tant els comissaris com els artistes han fet una obra molt maca i per tant estic força content. Gràcies.